Bueno, esto es superior a lo que podía imaginar. Esta es la parte de los medios de comunicación en la que toman fotos y yo salgo con una cara no especialmente agraciada. ¿Ya? Gracias. Gracias por estar aquí y por pensar que valía la pena venir y perder un poquito de tiempo en estar todos juntos y en pensar en el futuro. Hay un montón de caras conocidas, otras que probablemente se han sumado a este acto pensando que alguna cosa interesante para sus vidas se podía decir, y espero que así sea, perquè això és la Catalunya de la segona transició, perquè aquest és el moment en el que hem de dir que hem de donar un pas nou, diferent, alternatiu a la política que hem viscut fins ara, a la Catalunya que hem viscut fins ara, a l'Espanya que hem viscut fins ara, i m'agradaria que el poguéssim donar junts. Segurament penseu que esteu aquí per mi, i aquesta és la sensació que m'ha donat quan he entrat. Com sempre, la vanitat té també el seu paper. Però no esteu aquí per mi, i sabeu que no esteu aquí per mi. Esteu aquí perquè penseu que ha arribat el moment de donar un pas endavant, perquè penseu que ha caducat una forma de fer política i que voleu formar part d'un futur en el que vosaltres prengueu la paraula, sigueu protagonistes i sapigueu que formeu part del que d'aquí 30 anys segurament algú dirà que ha estat una segona transició. No esteu aquí per mi, però parlo jo. I de fet aquest faristol em recorda els moments en els que en el Parlament vaig tenir l'ocasió de parlar a la gent, amb els mitjans de comunicació aquí al voltant, amb les càmeres gravant, i és una responsabilitat molt gran per mi, perquè sé que qualsevol cosa que digui es pot entendre d'una manera que no sigui aquella amb la que ho vull transmetre. Us estic parlant amb el cor i espero que arribi al cor allò que us haig de dir. Vosaltres sabeu, molts de vosaltres sabeu com penso, i a més segurament heu viscut part de les coses que m'han passat, part de les coses que d'alguna manera han anat fraguant una imatge. Per alguna gent segurament una imatge superba, una imatge de rebeldia que anava més enllà del que era admissible. Era en tot cas, i vol ser en tot cas, l'exemple del que és possible fer. L'exemple del que ha de ser a partir d'ara la revolució de les consciències. L'exemple del que ha de deixar de ser la manera de fer política que hem viscut. En aquest Majestic s'han viscut molts moments històrics, s'han viscut pactes entre partits que es van considerar en algun moment molt importants. Jo ara us proposo que fem un pacte entre persones i que fem un pacte entre voluntats, que ens permeti anar construint el futur entre tots plegats. Sé que hi ha molta expectació per pensar si el que es dirà aquí és l'inici d'una formació política, és l'inici d'un nou partit, és l'inici d'un agent més en la política que coneixem. Però no és això. El que jo us proposo i el que solament si vosaltres accepteu el repte es podrà fer és un canvi de paradigma. Quan fa 30 anys es va començar a fer allò que ara s'anomena la transició, persones d'ideologia molt diversa es van posar en marxa perquè pensaven que era absolutament imprescindible canviar un sistema. I ho van fer el millor que van poder. I es van unir ideologies molt diferents. Tothom sap quina és la meva ideologia. Jo no he amagat mai que sóc allò que he anomenat liberal conservadora i que per tant entenc com importantíssim per la nostra manera de ser que la llibertat sigui al centre de les nostres vides. Una llibertat que passa per l'educació, passa per la sanitat, passa
per les relacions comercials i empresarials, que passa per la minimització de l'Estat, que passa per la construcció d'una societat forta i no de la societat civil a la que estem acostumats a veure. Això és un ideari. Es podria posar en contacte amb altres idearis i estic convençuda que hi ha gent a les formacions polítiques que se'l creu de veritat. Però res de tot això és possible, res de tot això es podrà fer si no hi ha un canvi de paradigma. Si els partits polítics no deixen de ser les cotilles, els corsers, las cárceles en las que viven las ideologías, las cárceles en las que viven las ideas. Y si cada una de las personas que forman parte de esos partidos políticos no es capaz de formar parte del proyecto en el que se quiere embarcar. Eso es un cambio radical, porque supone que las personas que ahora están dentro de los parlamentos, del Congreso de Diputados, de cada uno de los parlamentos que tenemos en España, es capaz de reconocer que no es libre, que ningún diputado es libre y que no lo será mientras no se enfrente directamente a las personas que los votan. Ese cambio de sistema electoral, de sistema de financiación de partidos, de sistema de financiación de ayuntamientos, de sistema radicalmente distinto de eso que hemos conocido como subvenciones varias, cambia. Pero para poder hacer eso, cada una de las personas que están aquí y sobre todo las personas que más allá de aquí a través de las cámaras, que ahora se convierten en ojos generosos que nos permiten hablar, doncs no sé, a la gent del Pallars Sobirà, de la Garrotxa, del Baix Camp, del Maresme, hi ha gent aquí del Maresme, a la que estimo molt, del Vallès, de tot arreu, de tot arreu. Tota aquesta gent que ens està mirant i que està aquí, pren consciència del seu poder, pren consciència de que són ells els legitimats per exercir el poder, de que els partits no són més que els instruments a través dels quals es posaran en marxa. Això és un canvi radical de paradigma. I aquest canvi radical de paradigma no es podrà fer des de dins. No hi ha ningú dins que ho pugui fer, malgrat que hi hagi persones, estic convençuda, de que ho pensin, de que creguin en un sistema diferent. No es pot fer perquè la pròpia dinàmica no els hi permet. Són reos de su condició. Com ho podem fer? Doncs aquesta reunió, que sembla que és una reunió perquè jo parli i vosaltres escolteu, és en realitat només que una proposta de futur. Cadascuna de les persones que es troben aquí reunides i totes aquelles que ens veuen des d'altres llocs tenen una possibilitat d'adoptar el compromís, de fer el nou pacte del Majestic. És a dir, jo seré capaç de portar una part del meu temps, una part de la meva vida, una part de les meves idees, una part, fins i tot dels meus diners, que faran falta, per posar en marxa un projecte polític que vagi més enllà del que hem conegut. Aleshores va ser bo, i la intenció era bona, però ara ja no serveix, ara ja no és suficient, ara s'ha fet malbé, ha caducat, i tots plegats hem de ser conscients de que ha caducat, de que s'ha acabat aquell projecte. Per tant, mai més parlarem malament de ningú, ni parlarem malament de Zapatero, ni del Rajoy, ni del Mas, ni de ningú. No podem parlar malament de ningú, perquè el que hem de fer és ser conscients de que qualsevol cosa dolenta que hagin viscut fins ara l'han fet a les persones que nosaltres, per acció o per omissió, hem posat en el poder. I hem decidit que el poder era seu i no nostre. I hem decidit que ells exercien el poder i no nosaltres. Doncs el poder no és seu, perquè la política és un servei o no és política. La política, quan és professió, deixa de ser política. La gent ha de passar, jo haig de passar, ha de passar qualsevol persona que s'incorpori, ningú es pot quedar. No podem tornar a veure persones que creguin i que sàpiguen que no hi ha vida pròpia més enllà de la política, perquè on no hi ha vida és més enllà de l'honor. No hi ha vida més enllà de l'honor. Jo